tarda. Agrair que hagueu vingut a la presentació d'aquest llibre, que és el Joan Coloma Chalmeta, al servei de la premsa cooperativa del país. És l'últim número de la col·lecció de cooperativistes catalans que dirigia l'Antoni Gavaldà. L'Antoni Gavaldà doncs, ha deixat d'editar aquesta col·lecció en 38 números. Trobo que està prou bé. No sé si l'amic Gavaldà ens està seguint, perquè a part de gravar-se ho estem retransmetent en streaming. I des de Valls a Barcelona hi ha una distància gran, però l'streaming ens permet retallar les distàncies. Jo he de dir que no coneixia l'autor del llibre, que és el Miguel Garau Rolandi, de Palma de Mallorca, 1981, doctor en Història Contemporània de la Universitat de Barcelona el 2016, amb una tesi dirigida per la professora Susana Tavera sobre el cooperativisme de producció. La seva recerca gira entorn a la història del moviment obrer i l'economia social. És autor d'una vintena de publicacions científiques sobre aquesta temàtica i de la biografia del cooperativista Joan Peró i Belis, publicada en aquesta mateixa col·lecció el 2011. Actualment, això ja no és cert, era investigador de la Càtedra d'Economia Social de la Fundació Tecnocampus de l'UPF a Mataró i docent en aquest mateix centre universitari. També havia estat secretari del Servei d'Estudis i Projectes de la Fundació Roca i Galès i forma part del grup de treball sobre història del cooperativisme i economia social espanyola i llatinoamericana de CIRIEC Espanya. És documentalista també i ha estat responsable de l'arxiu i la biblioteca de la Fundació Ferrer i Guàrdia. És doctor en història contemporània, especialitzat en història del moviment obrer, ha treballat com a docent i investigador a la Universitat de Barcelona i a la Fundació Tecnocampus de l'UPF. I actualment ha guanyat una plaça en el Memorial Democràtic i està treballant en el Memorial Democràtic. Però el que jo hagi d'explicar no té massa importància, espero que això quedi gravat, agrair-vos la vostra presència i que ens expliquin qui era Joan. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies en primer lloc a en Josep Pic i al seu grup de recerca per haver-me convidat a fer aquesta xerrada. Estic encantat d'estar aquí. I també vull agrair, de fet abans parlàvem amb en Josep Pic sobre l'Antoni Gavaldà, que és l'editor d'aquest llibre, d'aquesta col·lecció, el director d'aquesta col·lecció, i li vull agrair també doncs, la confiança que va tenir per confiar en mi precisament per fer aquest llibre. També abans havia fet la biografia de Joan Peiró en aquesta mateixa col·lecció. I li he d'agrair perquè crec que aquesta col·lecció és molt important. O sigui, justament aquest és el darrer número que es publicarà en aquesta col·lecció, la col·lecció Cooperativistes Catalans. Són 38 números amb biografies, no? Bueno, aquí tenim. Amb biografies de cooperativistes de casa nostra. I dic que aquesta col·lecció és important perquè bueno, jo mateix sóc un exemple de que als departaments d'història o d'humanitats no s'atén massa bé el que seria la història del cooperativisme. És una història una mica marginada. De fet, jo ho dic jo mateix perquè jo he hagut de traslladar-me, no?, i he acabat treballant en una facultat com era la del Tecnocampus de Mataró, és una facultat d'empresarials. No? Allà hi ha una càtedra d'economia social, es fan estudis sobre cooperativisme. Vull dir que avui dia l'estudi del cooperativisme està més en facultats de dret o d'empresarials, econòmiques, que no pas als departaments d'humanitats i d'història. Els motius són diversos, jo crec que ja, tampoc vull fer ara, però bueno, jo diria que bàsicament, si ens situem als anys 60, 70, 80, la historiografia es va centrar, quan pensava en la història del moviment obrer, en els sindicats. No? El sindicat era l'expressió hegemònica organitzativa de la classe obrera, el sindicat com a eina de lluita, de combat. No? I la cooperativa era més, o és més, un organisme de rereguarda, un organisme de resistència, menys visible que el sindicat, i per això havia quedat una mica com denostat dels estudis històrics clàssics. No? De fet, la primera obra sobre la història del moviment cooperatiu és la de Joan Reventós, de 1960,
que és l'única obra amb vocació monogràfica i de conjunt de tot el moviment que podríem dir que s'ha publicat. Després s'ha publicat moltíssim, ara ja sí, les darreres dècades, però una obra com aquella encara està resta per fer, una obra actualitzada, perquè de fet la de Joan Reventós explicava la història del moviment cooperatiu fins l'any 34, o sigui, es deixava fora l'any 35, la Guerra Civil, o sigui, encara hi havia molta història per fer. I després, els historiadors del moviment cooperatiu ha estat sobretot gent militant del propi moviment cooperatiu. L'Albert Pérez Baró, per exemple, va publicar moltíssim i obres molt importants que són testimoni fonamental per nosaltres, pel present i pels estudiosos en la matèria, però sempre obres des de dins del moviment, diguem, no? Sí que és cert que a les darreres dècades, ja fa 20-30 anys, es va produir tota una renovació epistemològica que va permetre, diguem, una obertura del que eren els estudis de la història social, dels moviments socials, i van entrar noves categories, no? Com per exemple la sociabilitat, sociabilitat formal, sociabilitat informal, i la història de l'associacionisme obrer es va enriquir molt amb altres tipologies d'entitats. I aquí sorgeixen doncs, molts llibres sobre ateneus, sobre cafès, sobre precisament també cooperatives. No? Les cooperatives entren en aquell moment a tenir un cert interès històric, historiogràfic pels historiadors. Llavors sí que és cert que els darrers 20-30 anys ha crescut molt la producció sobre la història de les cooperatives a Catalunya, però tot i així són històries bastant monogràfiques sobre entitats particulars, no? I com deia, jo crec que encara resta per fer una gran història del moviment cooperatiu en conjunt. I bueno, en aquest sentit, dins d'aquesta renovació epistemològica, doncs crec que també entra el que seria el valor de la biografia. La biografia, com aquesta col·lecció, no? La biografia política, la biografia intel·lectual, com a través de determinats personatges podem conèixer molt millor el que és el desenvolupament en aquest cas, d'aquest moviment, del moviment cooperatiu. Per això jo crec que no aquest llibre, sinó tota la col·lecció Cooperativistes Catalans fa una aportació bastant important pel coneixement de la història del moviment cooperatiu, i per mi és un orgull pues, haver participat en aquesta col·lecció i precisament sent el darrer i últim llibre que es publicarà dins d'aquesta col·lecció. Bé, vull comentar molt breument les fonts en què m'he basat per fer aquest llibre, que això ha estat bastant complicat. Bueno, tots els que som historiadors sabem la dificultat, no?, de trobar fonts, i en aquest cas pues, bàsicament les fonts han estat la pròpia premsa cooperativa. En Joan Coloma era el director d'Acció Cooperatista, el diari, el setmanari del moviment cooperatiu. Llavors tenia molts articles allà i moltes editorials publicades en aquest butlletí, diguem, en aquest setmanari, però també tota la resta de premsa cooperativa i revistes cooperatives de l'època, així com premsa obrera. En aquest sentit m'he endinsat bastant en Justícia Social, per exemple, que era el setmanari de la Unió Socialista de Catalunya, que era el partit al qual ell també pertanyia, i també a nivell d'arxiu pues, tot el que és el fons de la Federació de Cooperatives que està a l'Arxiu Nacional de Catalunya, el fons d'associacions de l'Arxiu del Govern Civil de Barcelona, on estan els estatuts de moltes cooperatives. També ja he aprofitat molt pues, tot el buidatge que ja havia fet per fer la tesi doctoral, no? Ja fa uns anys, llavors tenia bastant de material. I, bueno, en definitiva, una mica aquestes han estat les fonts fonamentals i després moltes altres, que seria llarg d'explicar, però en essència són aquestes. I per la part més inicial del llibre, que és tota la trajectòria familiar, pues aquí he comptat amb la sort de que vaig poder contactar amb un nebot net d'en Joan Coloma, que es diu Manuel Periáñez, i ell em va passar, clar, ell no l'havia conegut a Joan Coloma, però ell sí tenia les memòries del seu oncle, que era Albert Coloma, i que, clar, aquest oncle seu era nebot de Joan Coloma. Llavors, com a nebot de Joan Coloma, tenia unes memòries i aquí sí que he pogut treure pues, informació interessant per conèixer una mica la vida familiar de Joan Coloma. Perquè una de les grans dificultats, jo diria, d'aquest llibre ha estat que jo trobava que li faltava una mica d'humanitat. Vull dir, és una biografia bastant institucional en el sentit de càrrecs que va ocupar, es coneix bastant
he pogut aprofundir bastant en la seva vida pública, però ha estat molt més complicat endinsar-me en la seva vida personal, familiar. I en aquest sentit, és molt important la seva vida familiar, perquè el cas de Joan Coloma jo quasi diria que és únic. No és Joan Coloma només, és la nissaga familiar de la família Coloma. La família Coloma és ell, és la seva germana en part, i són els seus pares, Micaela Chalmeta i Joan Coloma pare. O sigui, les primeres figures importants dintre del moviment cooperatiu, abans que ell, són els seus pares, Micaela Chalmeta i Joan Coloma, que arriben de València a Barcelona a finals del segle XIX i passen a viure a Sants i són els fundadors, o fundadors participants inicials d'una cooperativa que es diu l'Economia Social, una cooperativa de consum que funden el 1904. Doncs bé, Micaela Chalmeta i Joan Coloma, sobretot ella, en principi fonamental la mare de Joan Coloma, sí que ha tingut un cert ressò a nivell historiogràfic. Per exemple, hi ha una biografia dintre de la col·lecció que està dedicada a Micaela Chalmeta, que la va escriure la Montserrat Duc, la doctora Montserrat Duc, no? Micaela Chalmeta va ser una dona molt avançada a la seva època, una dona escriptora, feminista, socialista i, per descomptat, cooperativista. No? Ella formava part de la Federació Socialista Catalana del PSOE, de la mateixa manera que el seu marit, en Joan Coloma. Va fundar l'Agrupació Femenina Socialista de Barcelona i escrivia molt assíduament a la premsa socialista de l'època, com per exemple el diari La Guerra Social, que dirigia Josep Comaposada, un dels grans líders històrics del socialisme català, i també el seminari La Internacional, entre 1910 i 1916. Per tant, és una persona que escrivia, que tenia una presència mediàtica, diguem, important ja a la seva època, però que també va ser molt coneguda pel seu, diguem, activisme social. O sigui, ella participarà d'una forma molt, molt clara, molt evident, durant els episodis de la Setmana Tràgica de Barcelona, el 1909, i sobretot serà molt coneguda el 1918, quan es produeix aquesta famosa crisi de subsistències en el moment de la Primera Guerra Mundial, no? Que hi ha una gran inflació perquè tota la producció es dedica a l'exportació, s'està deixant desabastit el mercat nacional, els productes cada cop estan més cars per això, i llavors es produeixen una sèrie d'assalts a botigues per reclamar, no? que hi hagin productes als mercats. Doncs ella va ser cèlebre per ser una d'aquestes dones que capitanejaven, diguem, aquests assalts a botigues el 1918. Per tant, tenia una trajectòria activista també molt, molt, molt visible. No? I dintre del moviment cooperativista, doncs ella també és coneguda perquè serà una de les fundadores de l'Agrupació Femenina de Propaganda Cooperatista. Aquesta agrupació és una agrupació que es funda el 1932, ja durant la República, i és la primera agrupació de caire netament femení, no?, que es funda dintre del moviment cooperatiu. La idea que tenen aquestes dones és que cal fer propaganda directament a les dones, específicament a les dones, perquè les dones són les que decidiran si es compra a una botiga privada o es compra a una cooperativa, perquè elles fan la compra, no? Bàsicament. Per tant, s'havia de dirigir una propaganda específica per les dones. I en aquest sentit, l'Agrupació de Femenina de Propaganda Cooperatista, a la qual ella pertany i la seva filla Ampar Coloma també pertanyirà a aquesta agrupació, doncs fan gires de propaganda fent proselitisme entre les dones, i ella de fet serà la traductora d'un pamflet, diguem, d'un opuscle que es diu El poder de la cesta de la compra, i que seria un opuscle que arribarà a tenir 17.000 exemplars, una tirada enorme per aquella època, serà molt, molt conegut, i que les memòries d'Albert Coloma, no? Aquestes que he esmentat abans, que m'havien servit bastant als inicis per veure els inicis de la vida de Joan Coloma, doncs allà explica que la seva àvia el que havia fet era traduir aquest llibre, perquè era un llibre escrit per una cooperadora anglesa, que es deia Honor Enfield. Ella ho tradueix amb un diccionari a la mà i sense ser una gran coneixedora de l'idioma anglès, o sigui, amb molt d'esforç i molt de sacrifici, no? Però en aquesta obra va quedar com una de les grans aportacions de Micaela Chalmeta i d'aquesta agrupació femenina de propaganda cooperatista. Per tant, en resum, tenim a una dona, una mare, la mare Joan Coloma, que és una persona molt important dintre del moviment cooperatiu d'aquella època,
Tenim la seva germana, per exemple, Empar Coloma, també serà coneguda, no tant, a lo millor, però també serà coneguda, serà, bueno, formarà part de les cooperatives de l'època, de la Federació de Cooperatives de l'època, i serà candidata pel Partit Comunista Català el 1933, a les eleccions del novembre, i sobretot serà coneguda, o no tan coneguda, però jo crec que és la almenys per mi, l'aportació més qualitativa que té Empar Coloma és que ella serà una de les fundadores d'una cooperativa que serà pionera, que és la cooperativa de camiseria i confecció en general. Aquesta cooperativa té la característica de que és l'única cooperativa o la primera cooperativa en aquest moment que està fundada únicament per dones. Només són dones les que treballen allà. Totes elles són sastres, no? I es dediquen a fer roba. I és una cooperativa, en aquest sentit, pionera dintre del món de les cooperatives de treball per aquest fet, perquè són només dones les que treballen allà. Aquesta cooperativa, en realitat, durarà poc temps, durarà apenas un parell d'anys, acabarà enfonsant-se, però restarà allà, no?, com la primera cooperativa pionera de dones a Catalunya. Us vull mostrar una imatge, no sé si es veurà. Aquesta imatge bastant icònica de la Guerra Civil, jo crec que tothom la pot conèixer, no? Doncs bé, aquesta és Marina Ginestà. Aquesta és la filla d'Empar Coloma i, per tant, neboda de Joan Coloma. O sigui que, com veiem, una família sempre present. I, per últim, volia parlar del pare. Una cosa que he fet al llibre és parlar bastant al principi de la figura del pare de Joan Coloma, perquè Joan Coloma es diu Joan Coloma pare, es diu Joan Coloma Ibáñez, i el Joan Coloma fill, del que jo he fet la biografia, es diu Joan Coloma Chalmeta. El problema ha estat és que quan vaig començar la recerca em vaig trobar que en molts centres de recerca, en molts arxius, es confonien pare i fill. O sigui, tothom pensava, molta gent pensava que era la mateixa persona. Llavors, per exemple, vaig anar a la Fundació Pablo Iglesias, bueno, això va ser digitalment, no vaig anar, o sigui, va ser a través d'internet, tenen un diccionari de biografies de socialistes, i allà, pues, Joan Coloma, en la biografia que surt, és una part del que diu forma part de la vida del pare i una altra part del que diu forma part de la vida del fill. Per tant, el primer que em vaig adonar que havia de fer era desllindar els camps, desllindar les biografies del pare i del fill, no? De fet, també m'ho vaig trobar en el conegut diccionari del moviment obrer de Pelai Pagès i Martínez de Sas. En aquell diccionari, que és una obra valuosíssima, però en aquell diccionari Joan Coloma apareix com una sola persona i també barreja la biografia del pare i del fill. Per tant, el primer que em vaig proposar en el llibre és el primer capítol aclarir això. I, per tant, vaig investigar, doncs, la vida del pare per separar-la de la vida del fill. En aquest sentit, doncs, en Joan Coloma pare, quan arriben a Barcelona el matrimoni Coloma-Chalmeta, ell comença a treballar de sabater, i allà contacta justament amb Josep Coma Posada, treballaven en la mateixa, bueno, pertanyien al mateix sindicat, a la mateixa societat obrera, i comença a militar aquí, comença a militar també com la seva dona a la UGT i a la Federació Catalana del PSOE. Ell serà el representant, bueno, primer serà també president de l'Agrupació Socialista de Barcelona d'aquesta Federació Catalana del PSOE, i quan fundin l'economia social com a cooperativa de consum a partir de 1904, doncs ell serà una mica el representant d'aquesta cooperativa, l'economia social, en els òrgans federatius del moviment cooperatiu, que en aquell moment era la Cambra Regional de Cooperatives. Llavors, ell serà el representant de l'economia social sempre dintre d'aquesta Cambra Regional. La Cambra Regional es funda el 1999 i és una mica el primer incipient intent de coordinar les diferents cooperatives que hi havia a Catalunya en aquell moment, que bàsicament eren de forma majoritària cooperatives de consum, no? En Joan Coloma, per tant, ajuda a posar en marxa la Cambra Regional i sobretot també participa en els primers intents d'intercooperació. Això és una cosa que veurem molt en el seu fill, fa poc que hem començat. En el seu fill, que és la idea de que no només s'ha de fer cooperativa per la meva cooperativa, sinó que hem de potenciar el cooperativisme, la intercooperació, o sigui, que hi ha interrelació entre cooperatives. En aquest sentit, es crea la fusió de cooperatives per a la matança del porc i s'uneixen diverses cooperatives per
pues per preparar-se els embotits que després venien a les seves cooperatives, distribuïen dins de les seves cooperatives. Doncs el secretari d'aquesta unió de cooperatives era precisament Joan Coloma pare, no? D'altra banda, va ser protagonista de moltes gires de propaganda cooperativista, perquè en aquesta època el que més hi ha són mítings d'afirmació cooperativa, i aquí estarà juntament amb Joan Sales Anton, que és un mític, també té la seva biografia en aquesta col·lecció, no? Un mític de la Cambra de Cooperatives, i també amb Eladi Gardó, que també té una biografia aquí en aquesta col·lecció. Són una mica aquesta primera generació de cooperativistes a Catalunya, en aquesta primera generació pertany al pare de Joan Coloma, i són ells els que acaben aconseguint que celebri un primer gran congrés nacional de cooperatives que es produirà el 1913. Dic gran congrés, bueno, gran és una mica exagerat, vull dir, no hi havia massa gent, però aquell congrés és interessant perquè allà es veuran una mica les dues ànimes dintre del moviment cooperatiu, perquè d'una banda vindran persones que pertanyien a les classes benestants, diguem, del camp de cooperatives agràries, que eren catòlics, no? I que bàsicament defensaven un cooperativisme que servís una mica com a fre a les aspiracions revolucionàries del proletariat, diguem-ho així. O sigui, la idea era fer cooperatives per calmar una mica les ànsies revolucionàries de la classe obrera, i mentre que d'altra banda hi havia aquells sectors més urbanites, més de la Barcelona urbana i més del proletariat industrial, que defensaven un cooperativisme més, diguem, amb vocació anticapitalista. Però en aquest primer congrés, clarament, aquests sectors més obrers, més obreristes, perden la partida i quedaran, diguem, com emmudits, segons deien les cròniques d'aquella època, quedaran emmudits davant de l'oratòria dels professionals liberals que parlaven de l'altra banda, i no aconseguiran aprovar cap resolució que sigui una mica, diguem, radical, no? Una mica combatent, sinó que tot queda bastant dins del pensament més catòlic, més tradicional, més conservador del cooperativisme. Això passarà el 1913, després veurem que cap al 2021 això canviarà. Però bé, entrem ja en el que és la figura de Joan Coloma fill, perquè ja porto una estona parlant i encara no he començat a parlar del que realment és la biografia de Joan Coloma Chalmeta. El que m'interessava era remarcar això, que no és només Joan Coloma, que ve d'una família que és una nissaga molt important, central per entendre el desenvolupament del moviment cooperatiu a Catalunya, però si ens centrem en el fill, doncs el primer que s'ha de dir és que és una persona molt interessant perquè és gairebé autodidacta, i ell serà tipògraf de professió i tindrà una vasta cultura. O sigui, a les memòries d'Alberto Coloma s'explica molt bé com era una persona molt culta i molt respectada dintre de la mateixa família per com s'havia ell mateix fet a si mateix, no? I com havia après ell tot sol. De fet, ell marxarà a França, estarà una època a França, aprendrà francès, treballarà de redactor a la premsa francesa, a la premsa socialista francesa, i tindrà tot un recorregut fins que torni a Barcelona cap al 1917 i ja comenci a militar tant en partits del Partit Socialista i la UGT com en el moviment cooperatiu. Bàsicament, Joan Coloma és conegut dintre de la història del moviment cooperatiu per ser el director d'Acción Cooperatista, del gran periòdic del moviment cooperatiu. Jo crec que no hi ha cap estudiós de la història del cooperativisme que no conegui a Joan Coloma, perquè és una persona que està permanentment present a les fonts primàries, però, d'altra banda, en canvi, avui dia jo crec que gairebé ningú el coneix, no? O sigui, així com hi ha personatges que estan a les fonts, però que després la gent més o menys té un coneixement sobre aquell personatge, en el cas de Coloma és sagnant el contrast que hi ha entre la seva presència i la seva importància, el seu protagonisme dintre del moviment cooperatiu de l'època i també del moviment socialista, i el desconeixement, per altra banda, que hi ha sobre ell avui dia. Per això jo crec que calia fer aquesta biografia. Jo ho he fet amb les millors intencions, i crec que, bueno, el que intenta és donar una mica de llum sobre aquest personatge que ja dic que és bastant desconegut, no? També crec que té valor la biografia ja no només pels estudiosos de la història del cooperativisme, sinó fins i tot pel que és el cooperativisme actual, per la gent que pertany a cooperatives avui dia. Jo, que
per altres coses he treballat moltes vegades amb cooperatives actuals, hi ha una desconnexió absoluta entre el cooperativisme actual i els seus referents històrics i el seu coneixement sobre el propi passat del moviment. I jo crec que moltes vegades és interessant conèixer el passat per adonar-se'n de coses i per no repetir errors o per aprendre almenys, no?, lliçons del passat. Jo crec que per tot això pues, pot servir aquesta biografia, o almenys era la meva intenció. En certa manera, jo diria que és cert que fer una biografia no pot explicar tot un moviment, perquè un moviment com el moviment cooperatiu o com qualsevol moviment social és un moviment col·lectiu, el protagonisme és clarament col·lectiu, però jo sí crec que la biografia política, intel·lectual de determinats personatges sí que il·lustren o ens ajuden a explicar el que és el desenvolupament d'aquell moviment. Hi ha personatges que ells sols impulsen un moviment. Per exemple, jo crec que la CNT del període de la Primera Guerra Mundial no es podria entendre sense Salvador Seguí, no? Llavors, Salvador Seguí és una figura cabdal. De la mateixa manera, jo crec que en aquesta mateixa època una figura cabdal és Joan Coloma Chalmeta, dintre del moviment cooperatiu. Per això crec que calia fer una biografia com aquesta. A més, Coloma té una característica que té a veure amb dos fets que per mi són fonamentals en el que seria el període d'entreguerres. El període d'entreguerres, entre la Primera Guerra Mundial fins a la Segona Guerra Mundial, és el període en el qual el cooperativisme, el moviment cooperatiu a Catalunya, és el moment de gran creixement, als anys 20 i sobretot als anys 30, no? I és el moment, per tant, en què, degut a aquest gran creixement, es reestructura tot aquest moviment cooperatiu, els òrgans federatius del moviment cooperatiu, aquella cambra regional que havia ajudat a fundar el pare de Joan Coloma deixa pas a una nova federació regional de cooperatives que, a diferència de la cambra regional, on les cooperatives que s'afiliaven ho feien a títol individual, ara creen federacions provincials. És que la federació provincial, bueno, la de Barcelona era l'única que ja existia abans, però a part de la de Barcelona es crea la de Tarragona i es crea la de Girona. Es van creant federacions provincials que agrupen a les diverses cooperatives de cada província. En definitiva, s'estructura d'una forma més ordenada, més clara, tot un moviment, i en aquesta reestructuració, aquest pas de la cambra regional a la federació provincial, la federació regional catalana, el paper de Coloma és molt important, és fonamental per aquest canvi. Per tant, té un paper com a organitzador dintre del moviment que és molt important, i a més té un altre paper, i és que aquesta etapa del període d'entreguerres no és només el de la reestructuració organitzativa del moviment, sinó que és també el moment del gran canvi de paradigma. Per primer cop, a partir de la Segona República, tenim unes institucions públiques que es preocupen, que miren cap al cooperativisme, que per primer cop atenen en aquesta realitat social i comencen a legislar. S'aprova la primera llei de cooperatives, primer la llei espanyola del 31, però després la llei autonòmica, quan les competències passen a la Generalitat, s'aprova la llei autonòmica de cooperatives l'any 34. És la primera vegada en què les institucions, que fins aquell moment no havien tingut en compte mai el moviment cooperatiu, doncs miren cap a aquest moviment i ajuden al seu desenvolupament a través d'una legislació pròpia i d'altres mesures que després anirem desgranant, no? Doncs bé, en aquell moment, l'any 34, és quan Joan Coloma abandona el càrrec de director d'Acción Cooperatista i dona el salt a la Generalitat, i serà nomenat el cap del Servei de Cooperatives de la Generalitat i secretari permanent del Consell Superior de la Cooperació, que són dos organismes que es creen de nou a la Generalitat per, doncs per això, no? Per ajudar a ordenar una mica tot aquest moviment. Per tant, la biografia de Coloma és molt interessant perquè té una posició certament privilegiada. D'una banda, ell ha protagonitzat tot el que és l'organització del moviment i la seva reestructuració en els anys de gran creixement del moviment, des dels anys 20 fins als anys 30, i d'altra banda, quan es dona aquest canvi de paradigma i les institucions públiques comencen a mirar cap al cooperativisme i a crear organismes per donar-li suport, doncs Coloma és el cap d'aquests organismes. Per tant, ell ha estat en els dos bàndols, diguem, dintre del moviment cooperatiu, però també des de fora, des de la Generalitat, potenciant aquest moviment cooperatiu. Per tant, crec que fer una biografia d'ell era interessant perquè ens explicava molt, no?, tot el que era el desenvolupament del moviment en aquest període clau, que és el període d'entreguerres.
A partir d'aquí vull centrar... Ja porto una estona. Vull centrar el que seria l'explicació, que és una mica el que he treballat al llibre, explicar el paper de Coloma dins de la Federació de Cooperatives, el paper d'Acción Cooperatista, el diari que ell, o el periòdic que ell va dirigir, i després el paper de Coloma durant la Segona República i la Guerra Civil. No? Llavors, dintre de la Federació de Cooperatives, bueno, ja he explicat una mica, no?, com ell ajuda a fer aquest pas, no?, de la Cambra Regional a la Federació Regional de Cooperatives, i és molt interessant perquè aquest pas es dona justament l'any 20, no?, i és el moment en què el seu pare es posa malalt, mor el 1921, i ell llavors agafa el testimoni familiar, diguem, i és a partir d'aquell moment en què ell és la persona de representant de l'economia social, la cooperativa familiar, i bueno, i la persona que serà, ja estarà sempre al comitè executiu de la federació, perquè lo interessant de Coloma és que ell, com director d'Acción Cooperatista, tenia un càrrec permanent al comitè executiu de la Federació Regional de Cooperatives, i això és molt interessant perquè no era l'habitual, normalment els càrrecs anaven canviant, però el fet que ell, com a representant del periòdic, estigui sempre durant 10 12 anys dintre d'aquest comitè executiu, li dona a ell com una mena de lideratge, no? És un lideratge moral, no és que sigui el cap, però sí que és un lideratge moral el que té dins de la federació, perquè ell estarà sempre, permanentment allà. No? I ell és una mica qui marca, o és un dels principals marcadors de les línies estratègiques a seguir per part de la federació. Per tant, el seu paper dintre de la federació és molt important. És interessant també com es dona aquest moment de canvi, el moment de pas del testimoni entre el pare i el fill. Són els anys 20-21, que són anys bueno, de bastanta convulsió social, sabem, no? Els anys de la Primera Guerra Mundial i la postguerra, pues, s'havia produït, per exemple, la vaga de la Canadenca, la vaga general posterior, el lockout que va acompanyar després de la vaga general en aquest moviment social. Per tant, eren moments de molta efervescència social. I això es notarà, es percep, quan es celebra el primer congrés de la Federació Regional de Cooperatives, que es celebra el 1920, i després el segon congrés nacional l'any següent, el 21, i després d'aquell congrés de 1913 s'acaba celebrant el 21 un segon congrés nacional, i aquí veiem que han canviat totalment les visions. O sigui, el sector catòlic està en minoria, i ara les que guanyen la partida, diguem, són les cooperatives que aposten per una visió més anticapitalista, podríem dir, del que era el cooperativisme. Allà s'aprova una moció que diu l'objectiu de les cooperatives és anar cap a la desaparició progressiva del capitalisme a través del cooperativisme. Llavors, això és un canvi important i té a veure amb aquesta efervescència social, en aquest moment social en el qual molts sindicalistes, molts obrers que fins aquell moment no havien mirat molt cap a les cooperatives, comencen a fer cas, en certa manera, al moviment cooperatiu, degut als moments de la vaga de la Canadenca, i bueno, hi ha altres motius, però tampoc em vull allargar, però sobretot a partir dels anys 20, amb la dictadura de Primo de Rivera, doncs quan els sindicats, la CNT sigui legalitzada, les cooperatives no ho seran il·legalitzades. Llavors, les cooperatives seran refugi de molts militants sindicalistes que ja no podran reunir-se als sindicats i es reuneixen a les cooperatives. Llavors, això genera que, bueno, per primer cop, molts anarcosindicalistes s'acosten a les cooperatives. Bueno, en aquesta època, en aquest moment, és quan emergeix, doncs, aquesta declaració dient a través de les cooperatives el que volem és acabar amb el capitalisme. De fet, hi ha un terme que s'utilitzava a l'època. A l'època no es parlava de cooperativisme. Si tu deies cooperativisme, volia dir que simplement, bueno, estaves intentant rascar uns cèntims, no?, comprar l'engròs entre uns quants i aconseguir matèries primeres a preus més barats. Però realment aquells que el que volien era no només això, sinó transformar la societat i acabar derrocant el capitalisme a través del cooperativisme, aquest parlaven de cooperatisme. I de fet la premsa de l'època es deia, com he dit, Acción Cooperatista, no és Acción Cooperativista. Si tu deies Acción Cooperatista, o altra premsa era El Cooperador Cooperatista, un altre setmanari era El Cooperatista, no hi havia cap ni un que es digués cooperativisme, perquè el cooperativisme era una cosa de
Per això que feien els propietaris agraris, no, al camp, però és el que els urbanites, diguem, més de Barcelona, el que defensaven era un cooperativisme, era anar cap al que ells anomenaven una república cooperativa universal. El que intentaven en aquest... que és interessant perquè és un horitzó utòpic revolucionari que proposen els cooperativistes, o cooperatistes, millor dit, que ha quedat bastant tapat en la història, que no es coneix molt. Es coneix molt el marxisme, l'anarquisme, com a grans ideologies que vertebren el moviment obrer des de finals del segle XIX. Però hi ha una tercera via. La tercera via és aquesta via cooperatista, òbviament és molt més minoritària, però que no la creen els catalans. Això ve de França, ve de Charles Guit i ve de l'Aliança Cooperativa Internacional. I aquesta via el que intentava era, a través de tres etapes, arribar cap a una república cooperativa universal. La primera etapa era crear cooperatives de consum. Tots els consumidors s'organitzaven en cooperatives de consum. A partir d'aquí creaven un magatzem a l'engròs per nodrir de productes les pròpies cooperatives de consum, i a partir d'aquí creaven també cooperatives de producció industrial i cooperatives de producció agrària. Però els capitals per crear el magatzem a l'engròs i per crear les cooperatives de producció industrial i agrària era de les pròpies cooperatives de consum, és a dir, estaven creant cooperatives de segon grau, cooperatives de cooperatives, no? Era la idea. Amb aquesta idea es volia crear un circuit d'economia tancat, integral, de tipus cooperatiu. I d'aquesta manera pensaven acabarien desterrant la visió, diguem, capitalista de l'economia i crearien tota una economia cooperativa, rica, sense afany de lucre, solidària, no? Jo diria que avui dia el concepte d'economia social i solidària front al concepte de simplement d'economia social seria una mica això, distingir entre cooperativisme i cooperatisme. Avui parlaríem d'economia social i solidària. Aquí té una idea una mica més enllà que el de la pura i únicament economia social. Bé, en els anys 20, el seu paper dins de la federació, a part de ser un organitzador nat, és molt important que ell és... Jo el llibre no ho he posat amb aquestes paraules perquè no em semblava el millor... Però jo diria aquí que era un lampista de l'organització, el que coneixem com un fontanero de les organitzacions polítiques. O sigui, Coloma sempre està disposat a apagar qualsevol foc. O sigui, quan hi ha un problema, Coloma és el que assumeix la responsabilitat. I això passarà moltes vegades, el llibre ho explico. Explico, per exemple, quan el 1920, quan s'està transformant la Cambra Regional en Federació Regional de Cooperatives, en aquell moment la Cambra Regional tenia el que s'anomenava la secció econòmica, que era un intent de crear un magatzem a l'engròs per nodrir les diferents cooperatives de consum. Doncs bé, el que passava és que moltes cooperatives, la majoria, no compraven en aquest magatzem a l'engròs, sinó que anaven directament als comerços privats, a la compra dels privats. I llavors aquell magatzem a l'engròs al final va acabant fent fallida. Doncs bé, per gestionar el tancament d'aquell magatzem a l'engròs i tots els deutes que arrossegava, doncs Coloma es va posar al capdavant, perquè ningú sembla que volia assumir aquesta responsabilitat, i va ser ell el que va gestionar una mica tot aquest tancament. També li va passar dintre de la seva pròpia cooperativa, l'economia social. A la cooperativa familiar, el 1925, s'acaba enfonsant per falta de socis i ha de tancar. Doncs bé, ell, que ja havia ocupat càrrecs de vocal, etcètera, de secretari, dins de la cooperativa, en el moment del tancament assumeix la presidència. I ell és el que gestiona tot el tancament de la seva cooperativa. D'altra banda, també ho va fer, per exemple, a la cooperativa de pastes per a sopa. Això és molt interessant. Es va crear, a partir de 1920, una unió de cooperatives per a la fabricació de pastes per a sopa. Era un article de primera necessitat i va ser un primer intent de crear, sabem el que acabo d'esmentar abans, no? Que en diferents etapes, una de les etapes era crear cooperatives de producció en mans de les cooperatives de consum. Doncs bé, un primer intent, que de fet va ser exitós, va ser la creació d'aquesta unió de cooperatives per la producció de pastes per a sopa. I aquí es van associar més d'un centenar de cooperatives de consum de Catalunya. O sigui que va ser una fàbrica molt important. Doncs bé, ell va estar a la comissió organitzadora de la fàbrica, o sigui, ell va ajudar a muntar-la, però després, quan hi va haver un problema, hi va haver
certs problemes entre 1926 i 1928, doncs ell el 26 va assumir la presidència perquè el president va dimitir d'aquesta entitat, i després el 28 es dona una cosa molt, molt rellevant en aquell moment, que ha estat poc atesa per la historiografia, que es dona una vaga dintre d'aquesta cooperativa. Això és molt interessant perquè aquesta cooperativa, clar, en ser una cooperativa gran, la majoria de cooperatives eren molt petites, però aquesta és una gran cooperativa, és una cooperativa de segon grau, té personal assalariat, i davant d'una crisi de liquidesa, el comitè de la cooperativa decideix fer fora a dos persones del personal contractat. I això genera una vaga per part de la resta de companys que durarà 5 setmanes. I la solució de la Federació de Cooperatives va ser, bueno, i de les cooperatives associades a la fàbrica, va ser fer fora a tot el personal i contractar altre personal. O sigui, mai els van reintegrar en els seus llocs de treball. Aquesta posició era bastant, bueno, generava moltes contradiccions perquè aquesta gent es considerava obrera, no? Nosaltres som obrers, no som patrons, però estaven fent fora altres companys que eren, bueno, que eren treballadors de la fàbrica, no? Llavors, alguns dels dirigents del cooperativisme van estar en contra d'aquesta mesura, i qui va assumir qui va ser el blanc de totes les crítiques i va assumir representar la veu de la federació en aquest conflicte va ser Joan Coloma Xarmeta. Ell és principalment, el que dic, un lampista de la federació, un home sempre al servei de la federació, que a més assumeix aquests càrrecs importants en moments crítics, però després se'ls deixa. O sigui, quan les coses van bé, ell ja desapareix. Ja venen altres i fan el que s'hagi de fer. Ell està sempre només en els moments crítics, la qual cosa és bastant, bastant valuosa, no?, per la seva part. De fet, quan ell assumeix la direcció d'Acció Cooperatista, que va ser el 1922, va ser també per la dimissió del director del periòdic. En principi havia de ser una direcció interina la seva, però finalment va acabar estant allà fins al l'any 34. També he de dir que des del 22 fins al 34, que va ser el director d'Acció Cooperatista, va intentar dimitir almenys 3 vegades i mai li van deixar. No li van deixar, diu, no, per favor. Llavors, ell seguia, però no per aferrar-se al càrrec, sinó perquè, bueno, no hi havia ningú que assumís aquella responsabilitat. Ara us vull parlar precisament del paper d'Acció Cooperatista. Acció Cooperatista és molt important en aquesta, bueno, en la història del moviment cooperatiu, perquè és per primera vegada el primer portaveu que és estable dintre del moviment cooperatiu. El moviment cooperatiu havia tingut molts diaris, moltes revistes que duraven molt poc temps. En Joan Coloma, quan assumeix el càrrec, el primer que pensa és, a veure, hem de fer una publicació que sigui sostenible, que sigui financerament sostenible. Llavors, el que fa és, bueno, pren una sèrie de mesures per millorar la gestió del diari, i per exemple una mesura molt important que li va provocar moltes resistències però que al final es va acceptar va ser que ell va dir hem d'introduir la publicitat en aquesta publicació. Joan Coloma tenia molt clar el que era, el que havia de ser el paper de la premsa i el que era ja el paper de la premsa a la societat de masses. Ell sabia que els moviments socials i polítics, com ho havia vist a França, on ell havia treballat en un periòdic socialista, no?, sabia que necessitaven una premsa forta, una premsa rellevant, treure molts exemplars, tenir una tirada important, i per això necessitaven que financerament es poguessin sostenir. I per això, doncs, ell fa uns importants canvis a la gestió d'Acció Cooperatista, ho fa d'una forma molt més professional, crea un cos professional de periodistes que treballen dins del diari. Llavors, bueno, amb una sèrie de modificacions, per exemple, introdueix, ja he dit, la publicitat, introdueix també a nivell de continguts la pàgina femenina. Això ja durant la República, l'any 32, introdueix una pàgina femenina que és, bueno, la primera vegada que les dones tenien un espai dintre de la publicació, no?, de la publicació cooperativa de l'època, cooperatista de l'època, pues aquí les tindran gràcies a Joan Coloma, no? Per tant, fa una sèrie de canvis amb aquesta idea, la idea de potenciar una premsa forta, perquè ell és conscient de que la premsa del moviment cooperatiu ha de tenir presència, ha de ser forta, tot i que mai deixa de ser una publicació que només s'adquiria per subscripció. Vull dir que no era una premsa bastant interna del moviment cooperatiu. Però serà la primera publicació de premsa cooperativa que durarà fins a la Guerra Civil. La resta de publicacions anteriors havien tingut una vida molt efímera. De fet, ell farà que aquesta publicació, que comença sent mensual, acabi sent quinzenal.
A partir de l'any 25 ja es pot publicar cada 2 setmanes. I en la seva tirada s'eixampla. Si l'any 22 tiraven aproximadament 2.000 exemplars, als anys 30 o finals del 20 tiraven ja 10.000 exemplars. Per tant, s'ha quintuplicat la seva producció. També és cert que s'ha quintuplicat perquè, com que el propi moviment ha crescut molt durant els anys 20, les cooperatives han crescut molt, hi ha moltes més cooperatives, doncs hi ha una base molt més gran de gent que pot pagar les subscripcions perquè hi ha moltes més cooperatives. No? Però bueno, més enllà dels aspectes de continguts o d'aspectes formals o d'aspectes de la gestió del diari, jo crec que el més rellevant, la importància qualitativa d'Acció Cooperatista i del paper de Joan Coloma dins d'Acció Cooperatista, serà el que farà durant la dictadura de Primo de Rivera. Durant la dictadura de Primo de Rivera, el moviment cooperatiu català guanyarà visibilitat internacional. Per primer cop es connecta amb els moviments cooperatius internacionals i és acceptada la Federació Regional dintre de l'Aliança Cooperativa Internacional, que era la que replegava tots els moviments cooperatius del món, bàsicament. Doncs bé, el paper d'Acció Cooperatista, gràcies a la direcció de Coloma, serà ser un instrument, un vehicle de comunicació i de transmissió de la doctrina cooperativa internacional a casa nostra. És a dir, en primer lloc, es desplaçaran redactors d'Acció Cooperatista cada cop que hi ha un congrés d'aquests internacionals, es desplaça un redactor que fa cròniques i que es publiquen a la premsa Acció Cooperatista. No? D'aquesta manera, la gent d'aquí pot conèixer el que s'està decidint, el que s'està debatint a Europa sobre el cooperativisme. D'altra banda, Coloma, i això es veu molt clar llegint el diari, el que fa és obrir debats, obrir campanyes sobre temes que són molt candents a nivell internacional. Per exemple, l'any 24 obre un debat sobre si les cooperatives, sobre la neutralitat cooperativa. Les cooperatives havien de ser organismes neutrals políticament, autònoms de qualsevol partit o sindicat, o bé havien d'estar subordinades, com passava, per exemple, en el cooperativisme belga, estaven subordinades al Partit Socialista Belga. Llavors, havien de ser organismes independents o autònoms. Ell obre aquest debat, que és un debat que precisament aquell mateix any s'està discutint al Congrés de Gant de l'Aliança Cooperativa Internacional. I el mateix farà el 1927-28, quan obre el debat sobre la fusió de cooperatives. El que planteja és que per créixer el moviment cooperatiu han de fusionar-se les petites cooperatives que ja existien en una mateixa localitat, que s'havien de fusionar per fer una gran cooperativa única. Que la forma de créixer el moviment era crear grans cooperatives i no moltes petites cooperatives. Doncs aquest debat venia també de les discussions, en aquest cas, del Congrés d'Estocolm de 1927 de l'Aliança Cooperativa Internacional. Això crec que aquesta connexió internacional crec que és molt important i jo crec que fins ara no s'havia posat sobre la taula i bueno, és una de les dels temes que investigant vaig poder trobar. No? Crec que és interessant aquesta aportació que farà Acció Cooperatista pel moviment cooperatiu d'aquí, no? El coneixement de l'exterior. També, d'altra banda, des d'Acció Cooperatista, gràcies a que ja va adquirint un cert superàvit, publica una biblioteca de llibres de cooperativisme, no només d'autors espanyols i catalans, sinó també a nivell internacional. Tradueix llibres que no estaven publicats en llengua espanyola i a partir d'Acció Cooperatista es donen a conèixer en edicions facsímils i barates, facsímils no, barates, pues a tot el moviment cooperatiu. Per tant, és un instrument molt important d'educació i de formació cooperativa per a la pròpia població cooperativista catalana dels anys 20. No? De fet, jo crec que aquesta tasca d'educació en els valors i principis cooperatius internacionals que es fa des de les pàgines d'Acció Cooperatista és una tasca que es farà de forma callada durant la dictadura de Primo de Rivera, però que eclosiona. Els resultats es veuran després, justament, a la Segona República. La Segona República és el moment de gran auge del moviment cooperatiu i les bases són fortes, són robustes, gràcies a tota aquesta tasca prèvia de formació que s'havia fent davant de, bueno, durant la dictadura, en tota aquesta militància, gràcies a la premsa cooperativa i al paper que Joan Coloma li havia atorgat en aquesta publicació. Entrem a la República. Entrem a la República i intentaré anar una mica més ràpid, em sembla, perquè crec que no sabia que parlaria tant.
El tema de la República, i la República és un moment, com dic, vital, clau, d'auge i creixement del moviment cooperatiu. És un moment, com ja he esmentat abans, de canvi de paradigma. Les institucions per primer cop miren cap al cooperativisme, es preocupen pel cooperativisme, incentiven el cooperativisme. I això per què es dona? Doncs es dona precisament perquè la República permet l'entrada de nous sectors polítics a la política. Tenim partits com Esquerra Republicana de Catalunya o la Unió Socialista de Catalunya, que està formada per persones que mai abans, la majoria d'elles, havien tocat poder, diguem, poder institucional. Però ara, doncs, Joan Coloma pertany a la Unió Socialista de Catalunya, en Ventosa i Roig, que és el president de la Federació de Cooperatives, pertany a Esquerra Republicana de Catalunya. És a dir, són partits que ara governaran les institucions, la Generalitat de Catalunya, i molta de la militància del moviment cooperatiu doncs pertany a aquests partits. La Unió Socialista de Catalunya en concret és un partit bastant petit, amb apenes 3.000-4.000 militants, però que tindrà molts dels seus dirigents, formaran part del moviment cooperatiu. No només Joan Coloma, estarà també Joan Rovira, estarà en Duran i Guàrdia. O sigui, hi ha una sèrie de personalitats del moviment cooperatiu que pertanyien als comitès executius de la Federació de Cooperatives i que entraran en política a través de la Unió Socialista de Catalunya. Tot això permet que es comenci a legislar sobre cooperativisme i que s'aprovi la llei de cooperatives, la llei autonòmica de l'any 34. Coloma serà un dels redactors d'aquesta llei. I aquesta llei el que fa és, diguem, posar per escrit el que es coneixien com els principis de Rochdale. Els principis de Rochdale eren uns principis que havien establert els pioners, coneguts com a pioners de Rochdale, el 1944, que deien una mica com s'havia d'organitzar, quins valors havia de tenir una cooperativa. Com que fins a aquell moment no hi havia cap legislació ni cap regulació, les cooperatives podien dir «sí, sí, jo soc una cooperativa rochdaliana», però després no hi havia cap seguiment per saber si realment seguies o no els principis. No? Llavors ara el que es fa és, amb la llei, posar per escrit com realment havia de ser una cooperativa. En aquest sentit s'estableix, per exemple, el principi de porta oberta. És a dir, que les cooperatives no es pot limitar el número de socis. Això és una cosa que passava molt habitualment. Els cooperativistes, si no et coneixien, no et deixaven entrar. Vull dir, en aquesta cooperativa som nosaltres, el d'aquesta barriada. No volen que vengui un de fora que no sabem qui és. No? Llavors, es limitava el nombre de socis. El cooperativisme, en essència, ha de ser un cooperativisme obert, no? En la qual l'adhesió sigui lliure completament. Llavors, el principi de porta oberta el que feia era posar això per escrit. Una cooperativa, per ser considerada cooperativa i per ser legalitzada, ha de mantenir aquest principi de porta oberta. Una altra cosa que aprovava la llei era fer la creació obligatòria d'un fons de reserva irrepartible. Un dels grans problemes que havia tingut el moviment cooperativista era moltes vegades la falta de coneixement tècnic i comptable i d'administració dels propis cooperativistes, que al final eren gent semianalfabeta, doncs feia que no creessin fons de reserva irrepartibles quan començaven a funcionar i que en el moment en què hi havia una crisi, doncs aquella cooperativa s'enfonsava perquè no tenia capital de reserva. Ara per llei es diu, no, una cooperativa ha de tenir un fons de reserva irrepartible i que sigui obligatori, no? També el que establia la llei eren els percentatges que s'havien de destinar dels beneficis anuals que tenien les cooperatives, quins percentatges s'havia de destinar a la promoció de l'educació, a fer obra social, a repartir després entre els socis. Hi havia una sèrie de percentatges d'aquell benefici anual que ara per llei s'establia com s'havien de destinar a un camp o a l'altre. No? I també, molt important, la llei establia un mínim número de socis de membres en les cooperatives en funció de la densitat de la població en la qual estigués la cooperativa. Això volia dir que a ciutats com, per exemple, Barcelona, les cooperatives, com eren gran ciutat, les cooperatives de consum havien de tenir un mínim de 400 socis, mentre que ciutats intermitges, com per exemple Mataró, havien de tenir 200 socis. Això per què es feia? Doncs, pel que he explicat abans, amb la idea d'incentivar la fusió de cooperatives, la concentració de cooperatives. El que interessava als dirigents del moviment cooperatiu era crear un gran moviment amb força i no moltes petites cooperatives individuals. Per això, mitjançant la llei, s'intentava potenciar aquestes fusions de petites cooperatives. Doncs bé, quan s'aprova aquesta llei tindrà moltes resistències dintre del propi moviment cooperatiu. Tot i que era la primera vegada que
els poders públics legislaven sobre cooperativisme, doncs aquestes mesures, sobretot el tema del principi de porta oberta i, per tant, que no es pogués limitar el número de socis a les cooperatives, i aquest també últim punt d'obligar les fusions de petites cooperatives, van trobar moltes resistències dintre del moviment cooperatiu. I aquí Joan Coloma haurà de fer moltíssima pedagogia, publicarà molts articles a la premsa cooperativa i també farà gires de propaganda passant per totes les assemblees de totes les cooperatives explicant la llei i intentant convèncer a la resta de la militància cooperativista de que s'havien d'unir això, no? Una mica hi ha un qualificatiu que és d'un dirigent cooperativista anterior a Coloma, que és l'Adi Gardó, que ja parlava, abans d'això, ja parlava de l'esperit de capelleta del moviment cooperatiu. I això és una mica el que es troba a Coloma. Hi havia molta gent que era militant de la seva cooperativa, però no militant del cooperativisme o del cooperatisme. I Coloma és un d'aquests personatges que té aquesta clara visió de molt més ampla, no?, en perspectiva, i ell el que és un, té vocació de militar en el cooperativisme com a moviment. La idea de fer grans cooperatives, de crear un moviment fort per transformar la realitat social, no simplement per fer petites cooperatives. En aquesta línia és on van, doncs, les seves aportacions a la llei i la seva pedagogia davant d'aquestes resistències. En el moment en què es proclama la República, ja ha dit que, a part de la llei, es crearan una sèrie d'organismes que dependran de la Generalitat de Catalunya, i un és el Servei de Cooperatives de la Generalitat, l'any 34. És en aquest moment en què Coloma deixa Acció Cooperativista i passa a ser el cap del Servei de Cooperatives de la Generalitat. La idea, l'objectiu, la missió d'aquest cap, d'aquest Servei de Cooperatives, era ajudar a adaptar a les cooperatives que existien, adaptar-se a la llei, bàsicament a la llei que s'havia aprovat. També generarà tota una sèrie de documents, estatuts tipus, tota una sèrie de documents que eren necessaris, no? Tot un papers, burocràcia, doncs bé, crearà per ajudar en aquestes cooperatives, doncs els donarà tots els formularis ja creats, no? I es dedicarà també a la difusió, també formarà un apartat, una comissió de publicacions on també es publicaran molts temes, molts opuscles sobre cooperativisme. En definitiva, per tant, a partir del Servei de Cooperatives, la gran aportació del servei per mi és que farà una tasca d'assessoria molt important per a la resta per a les petites cooperatives. O sigui, no és només que la llei obliga, no?, i havies de passar pel Servei de Cooperatives per legalitzar-te, sinó que en Joan Coloma, des d'aquesta entitat, des del Servei de Cooperatives, el que farà és crear un cos de funcionaris especialitzat en cooperativisme. Això sí, si abans no existia ni una llei, el que no havia existit en cap cas era personal funcionari competent en aquest sentit. Coloma és conscient de que les cooperatives, per funcionar i perquè el moviment tingui força i rellevància, han d'estar ben gestionades i, per tant, s'ha de formar a la gent en gestió de cooperatives, no? I per això també necessiten que, a l'altra banda, en les institucions hi hagi un personal especialitzat que conegui la qüestió i que realment els pugui assessorar i els pugui ajudar. I per això forma aquest cos de funcionaris especialitzat. D'altra banda, també es formarà, arran de la llei de cooperatives, el Consell Superior de la Cooperació, que és un organisme que no existia a Espanya, la llei espanyola no existia, però sí que existia en altres països del nostre voltant, no? I que bàsicament es dedicava a l'aprovació definitiva dels estatuts de les cooperatives, també a aquestes tasques d'assessoria i també a l'inspecció i resolució de litigis que en última instància poguessin sortir entre els socis de les cooperatives i les seves pròpies cooperatives. Feia una mica de tribunal d'arbitratge. Doncs bé, Coloma serà el secretari permanent del Consell Superior de la Cooperació. I com a secretari permanent continuarà en contacte, no perdrà, el contacte amb el moviment cooperatiu internacional. O sigui, durant els anys 30, ell, per exemple, es desplaça al Congrés de Londres de 1934, invitarà a gent molt important, com per exemple en George Fouquet, que era un líder del cooperativisme internacional, que vindrà aquí a fer xerrades per als funcionaris del Servei de Cooperatives. És a dir, mantindrà el contacte
Bueno, de fet, l'Aliança Cooperativa Internacional es reuneix per primer cop, no serà en un congrés, però en un plenari, l'any 33, per primer cop es reuneixen a Barcelona, a Espanya era la primera vegada que es reunien, i aquesta gestió la va fer Joan Coloma, no? Vull dir que ell estarà sempre molt preocupat de mantenir aquesta interrelació amb el moviment cooperatiu internacional i, de fet, ho aconseguirà. I un tercer element que jo crec que és, vaig acabant, un tercer element que és molt, molt rellevant també, un organisme molt rellevant en aquest moment de la Segona República, és la creació de la Caixa de Crèdit Agrícola i Cooperatiu. Aquesta caixa és una caixa amb capital mixta, formada per, tenia un 10 milions de pessetes en el seu capital social, el 75% ho aportava la Generalitat i el 25% ho aportaven, perdó, a l'inrevés, el 25% ho aportava la Generalitat i el 75% ho aportaven les diverses entitats cooperatives o de l'economia social que s'adscrivien a la Caixa. Aquesta entitat serà una cooperativa de crèdit, bàsicament una cooperativa de serveis financers, una mica el COP57 d'avui dia, no? Doncs bé, el que feia era donar préstecs a baix interès perquè aquell projecte, aquella cooperativa pogués començar a funcionar. El paper de la Caixa de Crèdit a nivell d'estabilitzar financerament i de permetre que financerament aquestes cooperatives puguin començar a funcionar serà molt rellevant en aquesta etapa. No només per cooperatives de tipus agrícola, sinó també per cooperatives de producció o de treball i també, fins i tot, molt important, perquè ajudarà a la creació de noves indústries cooperatives, cooperatives de segon grau en mans de les pròpies cooperatives de consum. Abans he esmentat la fàbrica de pastes per a sopa, que existia des dels anys 20. Doncs bé, gràcies a la Caixa de Crèdit, ara es crearan als anys 30 tres fàbriques noves. Es crearà la fàbrica de sabons, la fàbrica de xocolates i la fàbrica d'aigües carbòniques amb aquesta característica, que són fàbriques cooperatives en mans de les pròpies cooperatives de consum. I aquí, per exemple, la fàbrica de sabons, Coloma estarà a la comissió organitzadora de la fàbrica, estarà dirigint la fàbrica durant els primers 6 mesos, però després, quan ja comença a rutllar la cosa, abandona aquest càrrec i segueix en altres càrrecs, no? Una de les seves característiques, com sabem. Doncs bé, en conclusió, em sembla rellevant esmentar que el que veiem durant la trajectòria de Coloma, sobretot en aquells anys 30, és que ell no és un home d'una sola cooperativa, és un home que el que vol és potenciar el cooperativisme en un sentit més ampli i fomentar, per tant, iniciatives i estructures d'intercooperació, com seria la fàbrica de pastes per a sopa, com seria la fàbrica de sabons, com seria la Caixa de Crèdit Agrícola i Cooperatiu, que ell també, crec que no ho he dit, formarà part de la comissió organitzadora de la Caixa, tot i que després no es quedarà en cap càrrec directiu dintre de la Caixa, però sí que la posarà en marxa, no? I, en definitiva, l'objectiu de Coloma és que el moviment cooperatiu guanyés potencialitat econòmica. La idea era, per tant, no crear petites cooperatives disperses, individuals, sinó potenciar la intercooperació amb elles i, sobretot, una cosa molt interessant és que tots aquests organismes que es creen als anys 30, el Servei de Cooperatives de la Generalitat, el Consell Superior de la Cooperació, la Caixa de Crèdit Agrícola i Cooperatiu, tots aquests organismes no depenen de la Conselleria de Treball, sinó que depenen de la Conselleria d'Economia, bueno, d'Economia i Agricultura en aquell moment. Això és una diferència interessant respecte al cooperativisme espanyol. A Espanya, el Servicio de Cooperación, que també existia, depenia del Departament de Treball. Avui dia, l'economia social està en mans del Ministeri de Treball. Però en aquesta època, i és una lluita que té Coloma particularment, la idea no era aquesta, perquè per Coloma l'objectiu del cooperativisme no és simplement garantir la feina dels seus associats, no és un tema laboral únicament, sinó que el que vol és transformar l'economia, vol reorientar l'economia catalana sobre bases cooperatives i, per tant, això és un tema econòmic. Havia d'estar depenent del Departament d'Economia. Això ja marca una diferència important. De totes maneres, aquesta etapa de la Segona República és una etapa en la qual clarament veiem com aquell ideal de república cooperativa universal, aquell cooperatisme del que he parlat al principi, doncs, bueno, es va deixant pas a una altra concepció, que és molt més semblant a l'actual, que és ja no intentem anar cap a la substitució del capitalisme, sinó que anem a la convivència amb el sistema capitalista buscant eixamplar la creació d'un tercer sector, d'un sector cooperatiu cada cop amb bases més amples. I en això és en el que està Coloma en aquesta etapa. I per acabar,
la Guerra Civil. De la Guerra Civil parlo poc perquè realment Coloma mor a l'agost del 37. O sigui, no viurà tota la guerra, només una part de la guerra. Quan comenci la guerra, es separaran el Departament d'Economia i Agricultura, es separen en dos, Economia d'una banda i Agricultura de l'altra, i el Departament d'Agricultura crea el seu propi servei de cooperació agrícola. Llavors, Coloma, com que ja havia posat en marxa el servei de cooperatives, aquest que depenia del Departament d'Economia i Agricultura, ara quan es crea aquest nou servei, evidentment ell dona el pas i diu, bueno, ja he deixat això preparat, ara marxo aquí per iniciar, per impulsar aquest servei de cooperació agrícola. Llavors és el que farà durant la guerra, tot i que ja ha dit que durarà apenas un any, i també durant la guerra serà vicepresident primer i president després de l'Associació de Funcionaris de la Generalitat i director breument del seu butlletí. Bàsicament des de l'Associació de Funcionaris el que farà és defensar els interessos corporatius dels funcionaris de la Generalitat i sobretot jo el que vaig poder veure llegint el butlletí és un intent de millorar la imatge que es tenia del cos de funcionaris, tenint en compte que als principis de la guerra, sobretot aquí a Barcelona, i se'ns va viure tota una efervescència social, podríem dir una revolució social en uns primers moments, doncs aquesta classe obrera pura i dura, anarcosindicalista, no tenia una gran imatge normalment dels funcionaris públics. Llavors, una de les tasques de Coloma en el butlletí era doncs, donar una imatge de que bueno, els funcionaris estem al servei del nou ordre revolucionari. Una de les frases que més es repeteixen, no? I bueno, doncs mostrar que bueno, alguns sacrificis, per exemple, es diuen ens podem rebaixar el sou, els festius... Bueno, hi ha una sèrie de mesures que proposa per intentar acostar el cos de funcionaris en aquesta població obrera que ara té una mica la batuta a Barcelona. De totes maneres, quan es produeixen els fets de maig de 1937, Coloma és un home de partit, Coloma pertanyia a la Unió Socialista de Catalunya, que s'havia integrat al PSUC, i Coloma és fidel a les consignes, a les tesis del PSUC en aquest moment. No explicaré els fets de maig del 37, però bueno, entenc que ja els coneixem, i per tant ell es posiciona clarament amb el PSUC, amb la disciplina bèl·lica, el que s'ha de fer és fer la guerra, deixem-nos de revolucions, i de fet el que era fins aquell moment el president de l'Associació de Funcionaris, ell era vicepresident, el president era Molins, que era del POU, i en aquell moment va ser defenestrat i va ser Coloma el que va assumir la presidència. De totes maneres, això queda ràpidament... acaba aquesta etapa molt ràpidament, sobtadament, perquè ell tindrà apendicitis, li operen i coses que passaven en aquell moment pues, moriran en el postoperatori l'agost del 1937. Per tant, quedarà una mica inconclusa la seva obra perquè estava, de fet, estava en un moment molt, molt, molt actiu, no? Estava molt actiu durant la guerra, però ens trobem que la seva mort pues, acaba sobtadament amb la seva obra. Tot i així, jo crec que Coloma deixa una gran obra feta. Per mi Coloma és fonamental per la formació doctrinal de tota una generació de cooperativistes aquí a Catalunya, aquesta generació del període d'entreguerres, gràcies sobretot al diari, al periòdic Acción Cooperatista. Serà fonamental també per entendre les diferents reestructuracions que patirà el moviment cooperatiu, perquè jo us he parlat sobretot del canvi de la Cambra Regional cap a la Federació Regional, però després a l'any 33 hi ha una altra reestructuració i sempre Coloma està dintre d'aquests moments, no? D'aquests canvis, perquè ell és un organitzador nat en aquest sentit. No? També Coloma és protagonista en aquest gran moment que és el canvi dels anys 30, de percepció per part de les institucions respecte al cooperativisme i ell, gràcies a la seva posició privilegiada en aquests organismes com el Servei de Cooperatives o el Consell Superior de la Cooperació, pues, donarà contingut en aquest canvi de paradigma i ell estarà protagonitzant tota una sèrie de mesures com les que ja he esmentat. I crec que molt important la creació d'aquest cos de funcionaris públics amb coneixements sobre cooperativisme que ajuden a articular les diferents cooperatives que es posen en marxa, que és una de les seves grans aportacions. I, en definitiva, sobretot aquesta idea de fer cooperativisme amb mirada ampla, no? Amb la idea de, primer, que és molt important no només tenir la voluntat de fer cooperativisme o cooperatisme, que era el que passava sobretot a la primera generació com la del seu pare, que tenia molt bones intencions però moltes vegades li faltava una mica de coneixement. Ell pensa que la gestió és molt important, que s'ha de professionalitzar la gestió en les cooperatives i que s'ha de formar a la, a la,
a la base perquè això tiri endavant, amb la idea de canviar realment la societat en la qual vivien, potenciant un moviment cooperatiu fort i potent. De totes maneres, el gran problema de tot això és que ell deixa un moviment cooperatiu bastant madur, però acaba la guerra i arriba la llarga nit franquista que acabarà amb totes aquests projectes, no? Fins bastant de temps després. Bueno, fins aquí, moltes gràcies. És que amb tot el que he dit ja no queda res per afegir, jo crec. De fet, és un personatge molt interessant. Jo he buscat la fotografia perquè m'ho semblava que havia vist la notícia. La seva neboda va morir amb 94 anys el 2014. Sí, sí. A París. És un personatge iconic, curiós. Vull dir, d'un personatge força desconegut. Per casualitat, ahir estava aquí el professor David Martínez Fiol, que és un dels socis del llibre, perquè durant aquest any que està a la Generalitat és el que feia dels funcionaris quan és al sud. Però clar, tu dius, l'apendicitis el mata, si no hagués estat l'apendicitis haguessin estat els franquistes. No? Totalment, totalment. Sí, sí, sí. Sí. Dit això, sens dubte un personatge molt interessant. El llibre és escuet, vull dir, no és molt llarg, vull dir, per tant, us animo a llegir-lo després de la seva exposició, potser no fa falta perquè és una idea àmplia. També dic que és una llàstima que aquesta col·lecció de cooperativistes que dirigia el professor Antoni Gavaldà s'hagi tancat, perquè a mi em sembla que totalment que en quedava algun per fer, però en tot cas potser algú altre podrà agafar algun dia el seu relleu i continuar la tasca que magníficament ha fet durant aquests anys. També felicitar-te pels dos llibres que tu tens a la col·lecció, el Joan Peiró i el Joan Coloma. Està clar que tens una connexió forta amb Mataró. Sí. I no és una pregunta, és una reflexió. Vull dir, per tant, si no hi ha més preguntes, a mi em sembla que ha explicat molt bé el seu llibre, no hi ha res a dir. Jo era un personatge que no coneixia i em sembla que és un personatge força rellevant, que ens mostra les contradiccions del període. Volen canviar el món, però volen ser funcionaris. Està bé. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots i fins la propera.